Hola, molt bona tarda. Aquest dijous 12 d'estembre comencen les escoles. Els escolars tornaran a les aules. Material escolar, llibres i bates són la despensa indispensable i moltes famílies, però, no poden arribar a pagar aquesta despesa. Per això, la Creu Roja i la Fundació Solidaritat Carrefour recullen material escolar. Ho han fet aquest cap de setmana a Terrassa, al Carrefour de Terrassa, a la C58, i s'han arribat a recollir 6.000 euros per a nens amb necessitats. Els hi parlarem d'aquesta campanya solidària, però també d'altres temes que avancem al sumari. Aquest dissabte ha començat la verema pel vi Martialis. La iniciativa vol incentivar la tradició vitícola de la comarca i s'emmarca en el programa Terrassa Gastronòmica per recuperar productes agroalimentaris locals. El Javac debuta a la divisió d'honor juvenil guanyant per 4 gols a 3 al Saragossa. L'afició local no ha faltat a la cita i prop de 800 persones s'han apropat a Can Jofresa per veure el partit. La Ràdio Municipal i Canal Terrassa Vallès han engegat aquest dilluns una nova temporada. La programació presenta algunes novetats amb l'objectiu de seguir informant i entretenint els ciutadans de Terrassa i la comarca. Junts podem fer més. Sota aquest lema, els hipermercats Carrefour i la Creu Roja han tornat a recollir material escolar en la 5a edició de la campanya Tornada a l'Escola Solidària, una iniciativa que s'ha fet aquest cap de setmana a tot l'estat. A Terrassa hi han participat 50 voluntaris de la Creu Roja i s'han recaptat uns 6.000 euros per a material escolar. Llibres de text, llibretes, retoladors o motxilles. Són alguns exemples del material escolar que ha estat recollint Creu Roja aquest cap de setmana en la nova campanya que ha engegat amb l'objectiu de servir-lo als més necessitats. Com cada any per aquestes dates, just abans de l'inici de curs, l'entitat s'ha mobilitzat per intentar plegar una gran quantitat d'equipament escolar amb el lema «Junts podem fer més». Aquest cop va fer la recollida al centre comercial Carrefour. Pràcticament al final porten de tot. El que passa és que arriba un punt que nosaltres els hem de dir, mira, sisplau, porteu-nos això si podeu, perquè ja tenim, per exemple, ara tenim bolis i llapisos moltíssims i en canvi ens saltaven les motxilles. Esclar, la motxilla és una mica més cara, però tot i així aquí n'hi ha de molt baratetes i llavors els hi diem motxilles, doncs porten motxilles. Un cop recollit tot el material, Creu Roja també s'implica en les tasques de repartiment i distribució. Tot això va parar a Creu Roja, allà es distribueix i fem motxilles i allà tenim uns 150 nens ja a punt perquè ja sabem que ho necessiten i d'escoles necessàries i de gent que ve a la Creu Roja a buscar el menjar, que també us necessiten. I a part d'això, Creu Roja té un centenar de beques també per nens necessitats, per llibres i per tot això. Els responsables s'han mostrat molt satisfets fins ara amb la resposta de la gent i esperen acabar de completar la recollida en els propers dies per garantir cobrir la demanda sol·licitada. Les bates, xandalls i uniformes també formen part d'aquesta despesa d'inici del curs escolar. Si l'alumne només necessita bata i xandall, el cost pot pujar fins a 100 euros. Si s'afegeix uniforme, fins a 300. La tendència, però, cada cop més és que les famílies aprofitin i reciclin la roba de germans o familiars. A més dels llibres de text, la tornada a l'escola requereix d'altres inversions, la bata, el xandall o, en el menor dels casos, l'uniforme. És una altra despesa pràcticament obligatòria per a aquestes dates, però la majoria de famílies, d'ençà de l'esclat de la crisi, intenten aprofitar al màxim aquestes peces de roba. Ara aprofiten més de germans i fins i tot cosins, amics, tothom, com que treballem amb robes molt bones, s'ho poden passar d'uns als altres. S'ho passen de germans a germans, o entre amics, vull dir, ha passat una miqueta com està passant com el dels llibres. Els preus també s'han ajustat en els últims cursos i una bata pot costar dels 12 als 25 euros depenent del model. Els xandalls es venen per peces. Uns pantalons poden costar 10 euros, les jaquetes a partir de 14. Les famílies compren el que és estrictament necessari per a cada temporada. Si ara compren el xandall d'estiu, una samarreta curta i el pantaló curt, ja, i quan fa fred ja compren el d'hivern, però fins que no el necessiten no el compren, tot i que hi ha algú que és molt previsor i ho compra el juny. Aquests dos germans van heretar el negoci familiar fundat el 1957, la històrica botiga Plastinilon del carrer Sant Pere 53. Ara, a més de l'originari, regenten dos establiments més, però intenten mantenir la filosofia de negoci dels seus pares. Fer qualitat, fer bones peces, tot amb robes d'aquí,
I ens ho fem tot nosaltres, ho tallem, ho cosim, ho brodem, fem els traus i botons, tot. Es calcula que si un alumne només necessita bata i xandall, el cost oscil·la entre els 80 i els 100 euros. Si a més porta uniforme, el pressupost s'eleva als 250 o 300 euros. La roba és una despesa important, però la més forta arriba amb els llibres de text i el material escolar. Les famílies aquí també intenten estalviar i ho fan intentant aprofitar tot el que poden d'un any per l'altre. Motxilles, carpetes, llibretes, colors... El material escolar és la tercera partida pressupostària per a les famílies amb fills en edat escolar. Es calcula que la despesa pot oscil·lar entre els 50 i els 200 euros, depenent de les exigències dels centres i també de les possibilitats de cada nucli familiar. La campanya anterior va estar marcada per l'increment de l'IVA i tothom tenia pressa per atresorar tot el necessari abans de l'1 de setembre. En aquesta ocasió, les compres han estat esglaonades, unes quantes coses al juliol i la resta al setembre. Els comerciants també noten que les famílies intenten aprofitar alguns articles del curs passat que estiguin en bon estat. Jo crec que la crisi està canviant la mentalitat de la gent, no? Abans tothom, tot era nou, al començament de curs, i ara molta gent és això, que aprofiten moltes coses i s'ho miren bé abans de comprar. Tant amb el material com amb els llibres també, si es poden aprofitar llibres, es poden aconseguir de segona mà o així, doncs tothom s'hi mira, ja és no només és allò de no derrotxar els diners, no gastar de més. Històriques llibreries com l'Atenea lamenten l'intrusisme d'altres botigues no especialitzades que també venen material escolar i motxilles per aquestes dates. Contra aquesta competència, assegura Díaz, només es pot lluitar amb qualitat, assessorament al client, promocions i marques exclusives. És el cas de les motxilles Toto, líders en vendes a Europa. Una delegació xilena visita aquests dies Terrassa. Ha estat rebuda avui a l'Ajuntament. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha rebut al Saló de Plens a l'alcalde de Maipú, Cristian Vitori. Maipú és una comuna ubicada a 34 quilòmetres de la capital xilena i compta amb 500.000 d'habitants. La recepció ha comptat també amb la participació del director general de l'AM, Ignasi Cosidó, i del director d'Estratègia i Innovació del Centre Tecnològic Laitat. Després, la delegació visitarà les instal·lacions d'aquestes dues empreses. Un tram de l'Avinguda La Satània estarà tallat al trànsit des d'avui fins al 20 de setembre. Concretament, entre la carretera de Matadepera i el carrer de Berga. El motiu, els treballs de reforç del ferm de l'Avinguda. Les obres s'executaran per fases per tal de garantir l'accés als vehicles, encara que sigui amb itineraris alternatius. En les dues primeres fases es podrà circular per la via en direcció est. Els dos darrers dies, però, el 19 i 20 de setembre, l'avinguda quedarà totalment tallada al trànsit en els dos sentits de la marxa. El setembre és època de verema, però tot i que aquí al Vallès Occidental no estem gaire acostumats al paisatge de vinyes, encara queden racons on es recullen aquests dies el raïm. Marxem ara, hem visitat Can Morrall, a Ullastrell, d'on surt el vi Martialis, una iniciativa del xef terrassenc Artur Martínez i del sommelier Rafa Blanco. Dia de barem aquest dissabte a la finca de Can Morral, a Ullastrell. Una vintena de persones han treballat des de ben d'hora al matí per collir fins a 3.000 quilos de raïm, que es convertiran més endavant en 1.200 litres de vi. En concret, en sortirà el vi Martialis, un projecte nascut l'any 2010 de la mà d'Artur Martínez del restaurant Capritx, Rafa Blanco del restaurant La Terrassa del Museu i Xavier Morral, propietari d'una vinya d'Ullastrell. Amb l'objectiu de recuperar la tradició vitícola de la comarca del Vallès Occidental, la iniciativa s'emmarca dins el programa Terrassa Gastronòmica, que busca recuperar productes agroalimentaris locals. En aquest cas, aquest vi que és el Martialis, és d'una vinya en concret, d'una vinya de molt vella que té més de 60 anys, el que en diuen el Pago, té unes característiques molt peculiars perquè és d'aquesta antiguitat i aquest tipus d'aquesta varietat que és el Macabeu.
Per a les vinyes, aquesta ha estat una temporada extraordinària gràcies a les condicions meteorològiques favorables durant tot l'any i a les innovacions en el procés d'elaboració. Ens anem superant amb les noves experiències i les noves tècniques d'elaboració, doncs anem superant en quant a la qualitat. En quant a la brema, sempre ha sigut molt bona brema, ha sortit molt bon raïm, és un país de raïm, de bon vi, però amb les noves tècniques ens estem superant. Un cop collit, el raïm se sotmet a un període de 24 hores en maceració controlant la seva fermentació. Després es premsa i es deixen passar uns 10 dies perquè fermenti de forma natural. Comencem els esports parlant de futbol i fent un repàs a la tercera jornada a la Lliga a la tercera divisió. El Terrassa ha encaixat aquest diumenge la seva primera derrota després de perdre per 1-0 al camp del Figueres, de la Unió Esportiva Figueres, i en temps afegit. El gol de la victòria ha arribat en aquesta jugada. Oriol Dot fa caure Argi a la frontal de l'àrea quan es disposava a rematar. L'àrbitre ha expulsat el defensa del Terrassa i, amb la falta posterior, Guillem Cornellà ha superat Ortega en el minut 91. Miqui Carrillo assenyalava després del partit que el resultat era injust abans de rebre el proper dimecres la visita de l'Escó. Home, jo penso que, no, que l'empat era just. Ells han apretat un moment de segona part, han tingut alguna ocasió, un parell d'ocasions, nosaltres han tingut dues molt clares. Les ocasions han sigut molt semblants als dos equips. Bueno, s'ha decidit una jugada puntual que ha sigut marcant els partits. I ells l'han ficat al 91, han guanyat i felicitar-los, no, lògicament, que han fet un bon partit. Però ja et dic, penso que l'empat era el més just. I en la divisió d'honor juvenil, debut somiat del Javac, que ha derrotat aquest diumenge per 4-3 al Saragossa en la seva estrena en la màxima categoria juvenil. Satisfacció a les files de la Unió de Futbol Base Javac i Terrassa a l'acabar el partit. Una alegria justificada després de debutar amb victòria a la divisió d'honor juvenil. El conjunt agarenc ha derrotat aquest diumenge per 4-3 al Saragossa, un històric de la categoria i candidat a ocupar les primeres places de la classificació. L'afició local no ha faltat a la cita i prop de 800 persones s'han apropat a Can Jofresa. Pablo, en el minut 5, ha avançat el Javac en rematar de cap una centrada de Cesc. L'equip d'Oliver Vallabriga ha pogut ampliar les diferències, però no ha estat així, i els visitants han empatat en el minut 23 mitjançant Domi. Quan semblava que s'arribaria al descans amb aquest equilibri en el marcador, un malentès del porter David amb la seva defensa en el darrer minut ha significat la diana del Caine. El Javac ha sortit a per totes a la represa. Quan només s'havia complert un minut del segon temps, Aitor ha rematat en el segon pal un córner que havia tret Cesc, establint el 2-2. 8 minuts més tard, era Borja qui sorprenia el porter del Saragossa amb un fort xut des de la frontal de l'àrea. I el mateix jugador repetiria en el minut 74, amb un llançament des dels 35 metres, en el que David no podia fer res. Amb 4-2, els visitants s'han volcat a l'atac. Xema, en el minut 85, ha retallat distàncies, però el Javac s'ha sabut defensar amb ordre en el tram final del partit per acabar emportant-se els 3 punts. Era un partido que estábamos esperando. Primer partido de Liga contra un rival, bueno, favorito para disputar la Liga, y la verdad que bueno, nosotros tenemos que hacer nuestras bazas e intentar divertirnos, intentar trabajar mucho, y bueno, pues hoy la verdad que chavales espectaculares, no hay nada que decir. Dissabte, el Javac afrontarà el seu primer desplaçament a la categoria. Serà al camp del Mallorca a partir de les 6 de la tarda. I tanquem els esports amb hoquei patins femenins, del qual Terrassa és pionera a tot l'estat. Aquest dissabte s'ha volgut retre homenatge a la generació que va promoure aquest esport a la ciutat i s'ha fet un acte molt emotiu al poliesportiu de la Maurina. Tarda de reconeixement a l'hoquei patins femení aquest dissabte al poliesportiu de la Maurina. En un acte ple d'emocions es va retre homenatge als promotors i jugadores d'aquesta disciplina esportiva a la ciutat. I és que Terrassa és precursora de l'hoquei patins femení a tot l'estat. Després d'un llarg parèntesi de l'activitat durant la Guerra Civil i el franquisme, el 1978 el Col·legi Santiago Morera va fundar una escola de patinatge amb 63 jugadors, entre nens i nenes de diverses edats. El mateix any va néixer la secció d'hoquei patins femení al Club Sant Josep de Campalet. L'equip no va tenir continuïtat en aquest club i finalment va trobar pista al Centre Social Catòlic de Terrassa. Esportivament, el social ho va guanyar tot, proclamant-se campió davant d'altres clubs d'hoquei patins femení que acabaven de néixer,
fins que a finals dels 80 es vincula a la secció d'hoquei de l'Esfèric. Aquest dissabte s'ha homenatjat a les jugadores que van formar part d'aquell equip històric, Maria José, Isabel Mancha i Núria Mancha, Teresa Mangot, Montserrat Comas, Sílvia Santafé, Encarna López, Amparo Serrano i Josefina López. L'acte ha finalitzat amb jugadores, autoritats i públic dempeus cantant l'himne nacional de Catalunya. Durant aquesta efemèride, les categories inferiors de l'Esfèric i el seu primer equip han disputat diferents triangulars. El conjunt agarenc d'hoquei Lliga s'ha enfrontat amb el vigent campió de Lliga i d'Europa, el Voltregà, a qui ha derrotat per 3-2, i amb la selecció catalana absoluta, amb qui ha empatat a 4. El triomf, però, ha estat per a Catalunya pel millor gol a baraix amb les agarenques. Els terrassens nascuts a Extremadura han celebrat aquest diumenge la seva patrona, la Verge de Guadalupe. Durant l'acte, el president de la Federació d'Associacions d'Extremenyes a Catalunya ha defensat Catalunya com a terra d'acollida. El proper dia 22, Terrassa acollirà la festa del Dia d'Extremadura. Dia de celebració per a la comunitat extremenya Terrassa coincidint amb la festa de la seva patrona, la Verge de Guadalupe. L'acte ha tingut lloc a la Masia de Can Anglada aquest diumenge i ha servit per reunir col·lectius d'extremenys que viuen a Catalunya, així com diverses entitats de la ciutat. I és que Terrassa serà la seu on se celebrarà el proper dia 22 de setembre la festa del Dia d'Extremadura, en què es preveu que s'hi apleguin unes 5.000 persones. El president de la Federació d'Associacions Extremenyes a Catalunya, Manuel Guerrero, ha destacat la importància d'aquest esdeveniment i ha defensat Catalunya com una terra d'acollida. Saben los ciudadanos de aquí de Cataluña, nos hemos mezclado y aquí no tenemos ningún tipo de problema. Esperemos que no nos lo fastidien, que esto siga siendo así, que todos seamos ciudadanos de Cataluña, sobre todo, sin ningún tipo de distinción del origen ni ningún tipo de idea. Ese es nuestro principal objetivo como extremeños y como ciudadanos de Cataluña. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha assegurat que el fet que Terrassa aculli la trobada és una mostra més de la cohesió i la pluralitat de la ciutat. Reivindicar las culturas que convivimos y que en ese sentido pues vamos a trabajar y continuaremos trabajando conjuntamente, no solamente con la entidad de los extremeños, sino con todas las entidades de la ciudad. La jornada del dia 22 tindrà lloc a la Masia Els Ballots i hi participaran més d'una vintena d'associacions extremenyes d'arreu de Catalunya. Avui comença la nova temporada a la Ràdio Municipal de Terrassa i a aquesta casa, a Canal Terrassa Vallès. A la ràdio la principal novetat és la copresentació per Francesc Novell i Mariona Tomàs del programa Primera Hora. A la televisió torna el programa d'entrevistes polítiques Ciutat a Fons i continua l'Entretres, un magazín d'entrevistes en profunditat a personalitats de la ciutat i la comarca. La Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa han engegat aquest dilluns una nova temporada amb algunes novetats en la seva programació, però amb l'objectiu de seguir informant i entretenint els ciutadans de Terrassa i la seva comarca. Pel que fa al nou 5.2 Ràdio, aquest curs es redueix la selecció musical i s'aposta pels continguts propis i en xarxa. El dia comença amb el Primera Hora, presentat per Francesc Novell i Mariona Tomàs, i aquesta última agafa el relleu dues hores més tard amb un renovat submarí que endarrereix una hora la seva emissió i que formarà part dels continguts habituals de la xarxa ràdio. Pel que fa als esports, cada dia, a 8:15 de la tarda, un any més, l'àrea de joc ens portarà la informació esportiva i els programes musicals ompliran totes les nits. A Canal Terrassa Vallès, els informatius amb les dues edicions principals presentats per Laura Contreras i Òscar Periques ens portaran cada dia les principals notícies de la ciutat i la comarca. Cada vespre, a més, hi haurà el bloc d'esports presentat per Joan Gutiérrez. L'Entretres seguirà un any més entrevistant els personatges socials més atractius del moment. El dimarts al vespre i cada dilluns, Dorsal 10 ens ensenyarà les novetats esportives. El magazín diari d'entreteniment Som Aquí, presentat per Oriol Carreras, segueix per cinquena temporada amb més força tots els dies a la 1 del migdia, amb alguna novetat i nous col·laboradors.
Pel que fa a política, torna al Ciutat a Fons amb entrevistes als regidors del consistori. Un cop al mes, el debat obert analitzarà l'actualitat de la ciutat en forma de debat amb els portaveus municipals i un any més parlem amb l'alcalde, ens oferirà la versió més directa de l'actualitat de mans de l'alcalde Jordi Ballar. Per tenir més informació de la programació, es pot trobar al nostre portal terrassadigital.cat. Doncs amb aquesta notícia arribem al final. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i també a les xarxes socials, al Facebook i al nostre Twitter. Gràcies per la seva atenció un dia més i tornem demà a la mateixa hora. Que passin una bona tarda.